bueno, amb aquest documental ja té molts objectius, un dels quals seria reflexionar sobre la no violència, si la no violència aquí, com en aquest exemple que ens posa l'Índia, és possible o no és possible. Aquest seria un dels objectius. A mi també sé que és un documental d'una temàtica determinada, però també m'agradaria reivindicar que un dels objectius del documental és que la gent s'ho passi bé. S'ho passi bé inclou el patir, l'aprendre, el disfrutar de la pel·lícula. Bueno, jo estava molt interessat en la figura de Gandhi, dels moviments no violents, de la desobediència civil, etc. I llavors vaig anar a l'Índia i vaig trobar aquesta gent, que els gandians del segle XXI, els neogandians, que encara utilitzaven els mateixos mètodes que feia servir Gandhi de marxes no violentes. Aleshores pensava que era una bona història, no només social, sinó també humana, com es veu a la pel·lícula. Ja, com diu Enric, hi ha personatges allà, no? Que era una història prou potent com per explicar-la aquí, no? Des del punt de vista humà o ficcional fins al punt de vista social, no? I aleshores, bueno, quan vaig tornar de l'Índia vaig veure això, llavors vaig enrolar amb amics que dominen el tema de l'audiovisual per fer-ho. I en el fons, bueno, és una reflexió de si és possible la violència... perdó, faig una mica de res a cop al... Si és possible la no violència a les nostres societats. Vist que allà la violència i la no violència sí que són possibles. Ens ha donat coses a molts nivells. Diria que menys a nivell econòmic, a tots els altres ens ha donat coses fer aquest documental. Per una banda, com et deia l'Uri ara, tots els que hem intervingut en l'elaboració d'aquest documental érem amics abans de fer el documental. I crec que això és molt especial en qualsevol feina, no? Fer una feina així, sense, amb el sacrifici que suposa a nivell econòmic i a nivell personal, de deixar la teva vida, anar-te'n dos mesos, etc. Conviure, discutir, barallar-nos moltíssim... Doncs per aquí ens emportem la cosa més personal del que hem viscut junts, que abans ja havíem viscut moltes coses i seguirem visquent altres. I la capacitat de poder-nos enfadar els uns amb els altres i discutir i estar fins al capdamunt dels altres amb la idea de que no passa res. Vull dir que el dia següent te n'oblidaràs del que ha passat i pots continuar treballant. Això, per una banda, és el tema més personal. Per l'altra, que n'hem tret, jo a nivell meu, que no havia estat a l'Índia, doncs he estat a l'Índia, per una banda m'han caigut mites o tòpics que sí que se'ns venen aquí, de com és el país, etc. I sí que he vist un país molt violent, molt més violent del que jo em pensava, i també he conegut una gent fantàstica, no? Però sí que m'ha servit per trencar el tòpic del país. Tant dels nens que són pobres i et somriuen i són feliços, que no és veritat. Els nens, quan són pobres i no tenen menjar, no són feliços. I, bueno, jo diria que aquestes són les dues coses més importants que he tret. El treballar amb els meus amics, que és un plaer, quan ja ha passat, quan estàs allà, doncs et discuteixes i et cagues amb ells. Però això per una banda, i per l'altra el trencar els tòpics de l'Índia i admirar-me amb el que vaig veure. Però bueno, això crec que és el que pretenem que tregui tothom del documental, no? O sigui, admirar-me d'una gent que és capaç, que té aquesta capacitat de sacrifici pel que creuen que és just. Sí, bueno, això del sacrifici no cal que... Bueno, comenti, perquè es veu a la pel·lícula i és el que realment et frapa més, no? Però sí que a mi, personalment, el que em va ajudar a estar allà i caminar amb ells, sí, és no sé com dir-ho, però... desideologitzar-me una mica, en el sentit de... és evident que és un documental que sí que té una història humana, etc., però també és ideològic, no, i social, no? Té un vessant polític, social, de compromís, molt, molt evident, però paradoxalment anar allà i fer aquest documental m'ha servit per relaxar-me en aquest sentit, perquè ells
es veu un personatge de la pel·lícula que diu que, ostres, vaig començar a treballar amb els moviments de base després d'haver estat anys, des dels anys 60, 70 i 80, amb els moviments marxistes, que són... I això és el que em va sorprendre més, no? I el que jo no veia d'aquí, i que estan a l'estranger amb distància, sí que ho he pogut veure, que és aquesta mena d'ideologització constant, no? De maximalismes, que són esquemes que algun dia o altre has de trencar per veure la realitat tal com és i afrontar-la i posar-hi els canvis o fomentar els canvis que calguin en aquell moment i per aquell problema, però no a través d'uns esquemes molt... No sé, que potser tenen 200 anys o 300 anys, no? No només això, és a dir, aquesta és una de les intencions, però sabent el que passa a l'Índia i no poder ajudar-hi perquè no hi ets allà, potser no en serveix de res. Potser el que podem treure de més no sé, interessant o positiu o és com podem, o com podríem, en un cas hipotètic, doncs, traslladar això aquí. No dic una marxa com la que es mostra al documental, però sí aquest esperit de dir si qui s'uneix i qui lluita aconsegueix les coses, això sí. Jo, sincerament, penso que no. O sigui, que el poder que tinguin els documentals i les pel·lícules, en realitat... No? Vull dir, els que canvien les coses són la gent que camina i està disposada a morir. Vull dir, les pel·lícules tenen un poder relatiu, són pel·lícules. No? Llavors, bueno, està bé per poder-ho parlar, per tenir una excusa per poder-ho parlar i per poder pensar, no? Per el que serveixen les pel·lícules, també. Ara, l'efecte real que pugui tenir un documental en general, jo crec que és molt relatiu. Havent-hi gent que cada dia treballa per una cosa així. O sigui, et diria, si no aconsegueixen ells, que nosaltres fent una pel·lícula, pues, no ho crec. Sí, sí, total, sí. Quan abans comentàvem, no? Que veure... Per mi el sistema de castes és les coses més inhumanes que he vist a la meva vida. O sigui, no cal... això que dèiem abans també, no? Idealitzar l'Índia i sacralitzar-la, perquè sí, hi ha una tradició, no sé, doncs de espiritual, i sí, evidentment que existeix, sí, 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 però és que la vida diària de molts milions i centenars de milions de persones allà és, hòstia, és duríssima. És que els nens que somriuen, la gent gran, és que jo, els somriures eren poquíssims. És gent resignada, vull dir, ara estic generalitzant, però la impressió, són impressions, no? És gent resignada que no té un somriure i que viu molt fotuda, no? I veure doncs, que algú no vol parlar amb una altra persona perquè és una altra casta, és una casta més baixa, és d'una violència terrible, és terrorífic. Això és una pel·lícula de terror. Em m'emprenya especialment quan la gent torna de l'Índia i em diu que li ha encantat per com somreien els nens. M'emprenya molt. Perquè els nens que vaig veure es nifaven cola d'unes bosses de nens de 6 o 7 o 8 anys. Es nifan cola pel carrer. I on van aquesta gent que torna de l'Índia il·luminada i dient que els nens els han somrigut? Llavors, crec que té molt a veure amb el que parlàvem abans, no? Aquesta ànsia, aquesta necessitat que tenim de calmar la nostra culpa. Llavors anem a un país pobre i, hòstia, els pobres no m'han cremat, ni m'han tallat a trossos, són supermacos. No, és que... I somriuen, cony, clar que somriuen. Fins i tot el nen que està esnifant cola, pues, de tant en quant somriu. Però d'aquí a dir que són feliços, hòstia, no, a mi m'emprenya. Benefits. All the way along. Home, a mi m'encantaria fer documentals. Jo sóc filòleg i fer altres coses que no siguin seure davant d'un ordinador i corregir textos, m'encantaria. Ara, si és com ara, com aquest, és a dir, on he perdut diners i... Aquest no l'he fet per guanyar diners, però... no sé... Ara mateix, si no t'ho pots permetre. Ara, és que no tinc un duro, vull dir, per això... Però sí que m'agradaria, i tant, sí, sí. I que fos sobre la realitat d'altres països, també, però com deia l'Enric abans, això també té una, aquest documental té una trama de ficció important, perquè a través d'aquesta ficció, diguem-ne, aquests personatges t'arriba a la història que hi ha darrere, que és la que avui, no, hem discutit. Però per això mateix estic obert a fer també altres coses, vull dir, no, siguin de realitats socials o siguin... Sí. Bueno, jo em dedico, o sigui, soc guionista.
i faig el que calgui. Vull dir que si algú m'està veient i em vol oferir feina, estaré encantat. Vull dir que escric el que em donen. Sí que aquest era un projecte personal i ja n'he fet altres de projectes personals, com aquest, amb un viatge, com a, amb tant de temps, etc. Ara mateix tampoc. Ara, en el futur, espero que sí. Projectes, sempre que siguin interessants, està bé fer-los. En teníem un, no, pensat? Tenim un que els inversors que estiguin veient aquesta entrevista estarem encantats.